Tots tenim un grapat de cançons que ens obren les cicatrius. Jo en tinc les meues. Però només algunes d'elles aconsegueixen perforar el tel invisible que manté adormits els meus records. Per això he tornat a agafar aquell àlbum de cartró. Desembeine el vinil i el faig voltar entre els palmells buscant la cara A. D'un bufit li escampe una mica la pols i alguna fibra dormida i la cotxe al tocadiscos. Allà està, m'ho sé de memòria. Diposita el capçal suaument sobre el segon tall. Se sent el breu carrisqueig de l'agulla buscant el solc, un silenci retro. Uns segons de diàleg de guitarres i pouada del fons profund de la cançó, la veu d'Ovidi Montllor. Feliu Ventura com un record d'infantesa.